Ens donem la benvinguda a una nova edició de la Tertúlia del Mirador, a Canal Terres de l'Ebre. Siguin benvingudes, benvinguts a l'espai de debat, a l'espai de conversa de Canal Terres de l'Ebre, disposats un dia més a repassar amb diferents representants polítics tot allò que és actualitat, tant a casa nostra com també a la resta del nostre país. Una actualitat política que aquesta setmana, déu-n'hi-do, va carregada sobretot pel que fa als casos i a les repercussions que ha tingut aquests casos d'espionatge, d'escoltes telefòniques que fa unes setmanes es van destapar i que s'han conegut com el Catalan Gate. Però no volem parlar només d'això, volem parlar de moltes altres qüestions que posarem damunt de la taula als convidats que avui ens acompanyen, que passo tot just a presentar. Avui tenim als platós de Canal Terres de l'Ebre la senyora Rosa Anglès, que és regidora del Partit dels Socialistes a l'Ajuntament de la Ràpita. Senyora Anglès, benvinguda, moltes gràcies. Hola, molt bon dia i moltes gràcies per convidar-me. Ens acompanya també el senyor Josep Codorniu, regidor de Junts per Roquetes, Junts per la Ravaleta. Senyor Codorniu, ben tornat, moltes gràcies. Hola, moltes gràcies i gràcies per haver-me convidat. I avui ens acompanya també el senyor Miquel Subirats, regidor d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament d'Amposta i diputat provincial. Senyor Subirats, benvingut, moltes gràcies. Hola, bon dia i content de tornar a estar aquí després de... Crec que des d'abans de la pandèmia que no venia, per tant, content de poder tornar a estar aquí. Val a dir que en esta, és veritat que en esta última etapa del Mirador no havíem coincidit. I per tant, estem molt contents de que ens acompanyi. El primer que voldria plantejar-vos avui és parlar d'educació. Abans de, fora de càmeres, amb el senyor Codorniu en parlàvem, abans, fa uns anys, fa un temps, quan la dèria de tots els pares i mares i dels mateixos fills o filles era que quan acabaven l'educació secundària pràcticament era obligat d'alguna manera a anar a estudiar a la universitat, no? Uh-huh. I quedaven altres estudis, el que llavors seria formació professional, una mica com uns estudis de segona, pràcticament. Si no volies fer una cosa, anaves a fer la formació professional. Aquesta era la mentalitat que hi havia, que jo no digui que sigui certa. Això ha canviat molt, per sort, en el pas dels anys, i ara veiem que hi ha molts de graus que s'estan implementant, i en aquest cas, la primera notícia que vull que comenten és que el Departament d'Educació per al curs 2022-2023 incrementarà de forma notable l'oferta de formació professional a les Terres de l'Ebre amb 7 nous graus formatius. D'aquesta manera, ara mateix, aquí a les nostres terres, se poden estudiar 38 cicles formatius de grau superior, 48 de grau mitjà i 5 de grau bàsic. Agafant una mica la introducció que he fet, no?, parlant de la universitat, dels graus, d'aquest increment, la primera valoració que us demano és què us sembla, que cada vegada s'estigui promocionant o s'estigui incrementant més els estudis de formació professional. Comencem pel senyor Codorniu. Bé, moltes gràcies. Bé, sí, com tu bé has dit i com comentaven abans, trobo que és superpositiu que es desmitifiqui el que és la formació professional. A més, hem d'entendre que aquesta formació dona una doble vertent, perquè et serveix per a tindre una ocupació si fas un grau, el que sigui, però si fas un grau superior encara et dona la possibilitat d'acudir a una universitat, on hi ha carreres que et compensen fins a un 30% dels crèdits. Vull dir, que no té tot sol una sortida ocupacional directa, sinó que realment també pots continuar la teva vida formativa coneixent ja el que has estudiat i allò del que has practicat i saps que t'agrada. Vull dir, no és com quan estudiàvem nosaltres, que deies tu abans, que FP, anava qui anava i els altres anàvem a Bupocou, si podia a la teva família moltes vegades i moltes vegades no podia. Que s'aproximen els graus està molt bé, també estaria bé que s'aproximen més les carreres, totes les carreres, perquè jo trobo que a Terres de l'Ebre tots els xiquets i tots els ciutadans s'han de poder formar com si visquessin a Barcelona. D'aquests graus que s'amplien, és bo, que són dos bàsics, dos graus mitjans i tres graus superiors. A mi el que me fa gràcia és el grau superior que es farà a l'Institut del Montsià, que és 3D, jocs, sí, i realitat virtual, perquè correcte, considero que este és un camp del futur, ja no d'un futur ocupacional directe que està bé, sinó del futur de tot, perquè hem d'arribar a un moment on des de qualsevol lloc, i crec que la pandèmia això ens ha ensenyat, no tot sol poguéssim treballar, sinó també poguéssim formar-nos. Quan era regidor a càrrec de dinamització econòmica de Roquetes,
en la UOC vam fer unes conferències xerrades on l'oponent pues, anava o a la Sénia, o a Roquetes, o a Gandesa, i des d'allà se podia seguir la seva conferència, la seva xerrada, als altres centres. Evidentment, això ha d'evolucionar encara molt més, en un inclusisme on el propi alumne, en la realitat virtual, quan s'assegui al seu pupitre, es pugui pensar que està al costat, o sigui, a la universitat, amb el professor davant, i això és el futur, perquè parlem de medi ambient, és evitar desplaçaments, és evitar despeses, hem d'evolucionar. Venim de los que tenim una edat de que el mòbil ni l'ensomiàvem, i ara ja estem a un món totalment, encara no, però que ha de ser totalment virtual. El físic existirà, però les coses que ens comporten despesa, si les podem fer que no la comporti, aproximarà encara molt més en aquells que no tenen recursos a una formació i a una preparació per a aquest món que ens ve. En tot cas, senyora Anglès, el que sí que és veritat és que molta gent surt, acaba una carrera universitària, sigui la que sigui, i cada any són milers i milers i milers de joves que acaben aquesta carrera i després tenen dificultats a l'hora d'inserir-se laboralment. Però també és veritat que hi ha molts de graus que encara estan a l'institut estudiant qualsevol dels graus, sobretot relacionats amb el sector primari i amb el sector agroalimentari, sobretot aquí al nostre territori, que quan estan estudiant ja van empreses a buscar-los expressament per a després donar-los feina. Vull dir que moltes vegades és més factible treballar amb un grau que no amb una carrera universitària. Sí, de fet jo crec que és positiu que s'amplia. De fet, bueno, com ja he comentat, el grau que fan a Amposta, i comentaré el de Deltebre, que faran el de construcció, està molt bé, o per exemple el de Gandesa, que he vist a la notícia, que se dedicarà a la vinicultura. Per tant, és molt positiu que els joves d'avui en dia es puguen preparar i puguen, sobretot, que això sigui perquè després puguen entrar al món laboral. Evidentment, jo penso que surten molt preparats, i de fet del que dius de les carreres, fa anys me van comentar que inclús gent que acaba la carrera de biologia i després ve al centre IRTA de la Ràpita a fer pràctiques, o sigui, a fer un curs formatiu per tot el que no han après a la carrera i poder-se incorporar al món laboral, venen a fer un cicle formatiu allí. Després també volia mencionar, a la Ràpita ara he vist que han agafat un cicle bàsic administratiu, però a l'any 2016, que jo era regidora de turisme, el cicle de grau mitjà d'administratiu es va passar a ser dual. Vam parlar amb els empresaris de la Ràpita, amb els membres de l'estació nàutica, perquè fos perquè aquest cicle passés a una modalitat de turisme, que aprenguessin com treballar aquests joves dintre del món del turisme, que és, diguéssim, el motor, un dels motors principals de la Ràpita. A part de la pesca i l'agricultura i el comerç, el turisme és el que aporta, diguéssim, més a la Ràpita com a sector econòmic, no? Llavors, ara aquests nois i noies surten formats en una experiència, i aquí està l'important d'aquests cicles formatius, les pràctiques, el que els empresaris donen la mà i aquestes pràctiques siguin una realitat, perquè si aquestes pràctiques no són una realitat, aquests cicles formatius no serveixen. S'han de fer duals, i de fet a la Ràpita funciona, i després aquests nois poden treballar dintre de l'hostaleria, de la restauració, i també jo penso que és bo perquè de vegades els empresaris, de fet va sortir ara fa poc una notícia recent, no troben a gent preparada per aquest sector, per al sector del turisme, no només aquí a Catalunya, sinó a tota Espanya. Per tant, jo ho valoro positiu, sempre i quan siguin duals i siguin amb pràctiques amb les empreses corresponents del sector econòmic que hagin escollit els nois estudiar, no?, fer el cicle. El que deien ara el senyor Codomí o el senyor Anglès, sembla que en tot cas el que sí que és importantíssim és la col·laboració entre el públic i el privat, no, senyor Subirats? Jo crec que és molt important, i de fet en aquesta aposta que ha fet el Departament d'Educació crec que cal posar en valor el fet que ha anat de la mà dels sectors empresarials. A l'hora de fer aquesta selecció de quins cicles, de quines formacions s'havien d'incorporar, el departament s'ha reunit en agrupacions empresarials per saber quines eren les mancances que tenien, i a partir d'aquestes mancances poder fer
una oferta de cicles formatius. Vosaltres heu comentat el tema del turisme, però crec que també és molt important el tema de la construcció. Ara mateix ens trobem tots els municipis que hi ha una manca de professionals de la construcció. Jo, en aquest cas, a Amposta soc regidor de serveis i ens trobem que les empreses no tenen prou mà d'obra i se queixen totes de, ostres, és que voldríem anar més ràpid, però tenim una manca de professionals, una manca de formació. Aquí segurament doncs, en la bombolla econòmica, la crisi, va fer que tota aquella gent que es dedicava al món de la construcció hagués de buscar una altra sortida laboral i hi va haure un buit. I ara que se torna a activar l'economia i torna de forma correlativa a activar el món de la construcció, crec que és important no, fer una aposta perquè tornin a haure professionals, perquè si hi ha iniciativa empresarial, iniciativa de particulars per tal de potenciar el sector de la construcció, però en canvi no hi ha gent per poder treballar, doncs crec que és algo que s'ha de treballar i per això la importància no, d'esta visió que ha fet el govern de la Generalitat, en aquest cas el Departament d'Educació, no només per assentar-se a un despatx i dir, mira, pues a mi m'agradaria que se fessin estos cicles, sinó que buscar consell i assessorament en aquella gent que són experts de la matèria, que en aquest cas són la gent que ha d'acabar donant feina als futurs treballadors. I també lligant-ho en el que comentaven els companys, jo crec que una de les claus d'esta aposta que fa el govern és una visió de territori. Al final, Terres de l'Ebre som els que som un territori compacte, som un territori que hem d'anar a una, i crec que és molt important agafar les singularitats de cada municipi per tal de fer aquestes agrupacions. Comentaven els cicles que fan de vitivinícola a la Terra Alta, Amposta, que tenim el sindicat, el FabLab, apostem també per fer aquest cicle de videojocs i anar incorporant a cada municipi, a cada territori, allò on se poden explotar més les potencialitats que tenim com a territori. N'heu comentat alguns. Jo diré que dels que s'incorporaran nous, per acabar de fer una visió de tot, pel que fa al grau bàsic hi haurà un nou curs a l'Institut Julio Antonio de Móra d'Ebre d'informàtica d'oficina. A l'Institut Alfax de la Ràpita es podrà estudiar serveis administratius, com comentava ara la senyora Anglès. L'oferta de grau mitjà s'amplia amb el cicle formatiu de construcció, que es podrà cursar a l'Institut de Deltebre, gestió administrativa en l'àmbit sanitari a l'Institut de l'Ebre de Tortosa, i els tres cicles de grau superior complementen la nova forma formativa amb animació 3D, jocs i entorns interactius que s'impartirà a l'Institut Montsià en col·laboració, com deia el senyor Subirats, amb el FabLab d'Amposta, un de vitivinicultura, adaptació als olis, que es podrà estudiar a l'Escola Agrària de Gandesa, i el grau superior de projectes i direcció d'obres de decoració, adaptació en bioconstrucció, previst també a l'Escola d'Art i Disseny Esardi d'Amposta. El senyor Codernu abans ha dit una cosa molt interessant. Justament a la Rovira i Virgili vostès sabran que estan d'eleccions a rector, rectora de la universitat. He tingut l'ocasió d'entrevistar de moment a dos dels candidats, dels tres que hi ha, i pel que veig els programes electorals coincideixen en ampliar segons quins campus, i en aquest cas tots coincideixen en que s'hauria d'ampliar el campus de l'Ebre, el campus de les Terres de l'Ebre, amb més estudis, com per exemple apunten podria ser el de Medicina, lligat amb la construcció del nou hospital, per tant tindríem un hospital universitari. La pregunta és, després que hem parlat de la formació professional, una mica incidim en això, mos cal més formació professional, però també segurament mos calen més estudis universitaris. Comencem ara per la senyora Anglès. Sí, penso que sí, sobretot el cicle formatiu que es feia de universitat de turisme, que va desaparèixer i ara ja som una destinació turística important cada vegada més, i per tant els nois han d'anar i noies han d'anar a Vilaseca o a Barcelona o on vulguin escollir. Per tant, penso que sí que aquesta ampliació es tindria que donar, i més aquí a les Terres, perquè fomentaria també el tindre més especialistes, més gent formada i més gent que es vulgui quedar a treballar a la seva terra, perquè de fet a l'hospital hi ha especialistes que de vegades no els hi ve bé vindre a treballar aquí, és el cas, i llavors si ja són gent del nostre territori és el contrari, el que volen és quedar-se al seu territori, molts de joves, i no tenen aquesta oportunitat. Per tant, si s'amplia aquesta oferta al campus d'aquí de Tortosa, de la universitat, seria molt bo, i en aquest cas el de Medicina estaria molt bé, perquè així farien les pràctiques a l'hospital i després ja
s'introduirien a aquest món laboral de lo que és, seria l'Hospital de Tortosa. Bueno, jo veig que és de tot positiu que es faci aquesta aposta, sobretot pel que comentàvem abans de la igualtat d'oportunitats. Al final, no tots els joves poden tindre l'oportunitat de poder anar a estudiar fora per qüestions econòmiques. Sí que és cert que hi ha beques, però al final tampoc no tens la garantia ni la certesa de que podràs continuar estudiant fora si no tens un recolzament econòmic, en molts casos, per part de la família. Per tant, simplement, no, o sobretot pel fet este de la igualtat d'oportunitats de tothom, penso que és del tot necessari que a les Terres de l'Ebre també se vagin incorporant cada vegada més graus universitaris, i també per aprofitar aquesta sinergia, no, que comentàvem, de una vegada algú ha acabat el cicle formatiu, l'oportunitat de poder anar a la universitat. La gent que, molts cops, la gent que comença a fer un cicle formatiu sols o podria ser gent més gran, i potser en algun moment donat aquesta gent més gran que diu va, vaig a fer un cicle formatiu, potser anar a estudiar a Barcelona li ve més malament, i el fet de poder incorporar a Terres de l'Ebre més carreres universitàries, doncs també pot propiciar que hi hagi més gent del territori que faci una aposta per tal de continuar la seva formació, i al final tot això és experiència i tot això és coneixement que disposem aquí al territori, i en la línia del que comentava la senyora Anglès, que possibilita que les nostres empreses o les nostres administracions, els nostres serveis, siguin d'una major qualitat, perquè al final la majoria de gent que som d'aquí a l'Ebre, la nostra voluntat és poder continuar vivint aquí a l'Ebre, i si podem continuar vivint aquí a l'Ebre en allò que hem estudiat, doncs sempre és encara millor. Senyor Codorneu. Bé, jo ja t'he dit que el que tenien que fer és ampliar l'oferta universitària, per tant crec que és molt correcte i necessari a una regió on tenim tantes mancances que realment les anessin cobrint en formació que repercutirà directament en el territori, en tot el territori, no tot sol en Tortosa o en Montsià o en la Terra Alta, incidirà en tot. La diferència entre el món universitari que vam viure i el que s'està plantejant avui en dia és molt gran, però encara ho ha de ser més. Hem d'apropar les formacions universitàries de grau i tot tipus, hem de donar oportunitats a una terra que estem al sud i que sempre ens estem queixant de les barcelones. No, hem d'agafar les oportunitats i fer-les nostres. I la formativa és molt important. De fet, lligant-ho, un d'altres temes que els volia plantejar és que el conseller de Salut, Josep Maria Argimon, ha anunciat fa pocs dies, el dimarts, que durant el proper any i mig hi haurà 29.000 nous nomenaments de personal fix a l'Institut Català de la Salut, i d'estos un total seran 6.800 places d'infermeria. Comento la notícia, a propòsit del que ara esteu dient, no només per felicitar-nos, perquè al final que hi haguem pràcticament 30.000 persones que tindran una feina fixa, bueno, pues sempre suposo que és d'agrair, però més que res pel que esteu dient de la formació aquí a les Terres de l'Ebre. Sembla que hi ha problemes per a que professionals sanitaris vulguin tenir les Terres de l'Ebre com a destinació. Hi ha problemes de personal al Verge de la Cinta, al Comarcal d'Amposta, al de Móra d'Ebre, o al cap de, o no sé quin cap de la Terra Alta, per exemple el de Gandesa, perquè se'ls jubila un pediatre i no hi ha ningú que vulgui ocupar aquesta plaça. No? Per tant, lligant una cosa en l'altra, aquesta possibilitat d'ampliar estudis universitaris, per exemple, d'infermeria, que els tenim, o de medicina aquí al territori, podria suposar també una millora en quant a la manca de personal sanitari que sembla que sí que estem patint, senyor Subirat? Sí, bueno, totalment d'acord, és el que comentàvem, no? El fet de que algú ja pugui fer aquesta formació aquí i que continuï arrelat aquí al territori, si després pot tindre aquesta sortida professional al mateix territori, jo crec que això dona un valor afegit a aquesta gent, perquè al final fa allò que volia fer, que era fer una formació, en aquest cas, vinculada a la medicina, i després, una vegada acabat, que segurament això ja pot possibilitar que aquesta gent que és d'aquí faci les pràctiques a un hospital d'aquí, dubto molt, no? o podria ser, no? Que algú per tal de millorar la seva formació volgués anar a un lloc molt concret perquè hi ha una especialitat molt concreta, però en tot cas, tota aquella gent que fa aquesta formació aquí al territori, inclús
possiblement molta gent que vindria de fora, és a dir, estem parlant de la gent del territori, però segurament molta gent podria vindre del País Valencià o del Camp de Tarragona, o inclús d'arreu de Catalunya, vindre aquí a fer estos estudis formatius, i després hi ha el fet de començar a fer una vida aquí a Terres de l'Ebre, poder fer unes pràctiques a un hospital, a un CAP, a un centre mèdic d'aquí Terres de l'Ebre. Això també possibilitaria el fet de que en un futur, ja quan s'incorpore definitivament al mercat laboral, també faig aquesta aposta ferma per treballar a les Terres de l'Ebre, i de forma correlativa a nosaltres possibilitar-nos el fet de tindre més professionals. Jo crec que el tema dels professionals és algo que no només afecta a Terres de l'Ebre, sinó que jo crec que té una base a nivell de país, també crec que va més enllà a nivell de l'estat espanyol, també crec que hi ha una mancança de professionals, i també és una reflexió que algú de dalt ha de fer, i en aquest cas el govern de la Generalitat l'està fent en aquesta aposta per incorporar nous a estudis, però jo crec que hem de fer una mirada àmplia per tal de fer una reflexió i mirar de solucionar aquest problema, perquè ja et dic, les Terres de l'Ebre podem tindre moltes mancances, però jo crec que el tema de la manca de professionals del sector de la medicina, igual com la manca de professionals del sector de la construcció, és algo que va molt més enllà de les Terres de l'Ebre, i mesures com les que està fent ara el govern de la Generalitat en aquests nous cicles formatius, en aquesta aposta per poder posar més graus universitaris, jo crec que ha de possibilitar disminuir, si més no, aquestes mancances que tenim. Però segurament fa falta una mica més que això, no? Per exemple, el delegat, el director dels serveis territorials, el doctor Nin, deia que s'estan estudiant la possibilitat d'incentivar econòmicament, fins i tot posar com un sou més elevat, per dir-ho d'alguna manera, aquells professionals sanitaris que finalment decidisquen vindre a ubicar-se a les Terres de l'Ebre, perquè certament no hi ha gent ara mateix, no hi ha suficient gent que vulgui venir aquí al nostre territori. I també val a dir que quan arriben i veuen les condicions de vida que tenim, l'entorn, les nostres poblacions, el nostre patrimoni, doncs després estan encantats de la vida, però així d'entrada no resulta atractiu per algú que ha acabat l'OMIR a no sé on, dir, bueno, doncs te'n vas a treballar a Terres de l'Ebre. Per tant, hauríem de veure, senyor Codorniu, altres incentius, no? Bé, l'incentiu econòmic és un que es planteja i suposo que ja d'algun grau s'està aplicant, perquè evidentment la mancança la tens i tens la necessitat de cobrir-la. Però jo estaria més en el que ha dit el company, vull dir, si realment aquí hi ha una formació, si vens aquí i hi ha, com has dit, el professional que ve aquí a formar-se ja s'enamora d'aquestes terres, perquè la tranquil·litat que vivim aquí és incomparable amb la que es viu a Barcelona, doncs la veritat també és més quedar-se. Jo el que sí que tinc clar és que si fem un nou hospital, aquestes especialitats que diuen, potser s'aniran, no, aquestes especialitats també les hem de tenir aquí, perquè també som ciutadans. Hem de fer tot el possible perquè vinguin repercutir econòmicament a la personal que ve aquí. Jo ho trobo correcte. No obstant, crec que s'ha d'abogar més per la línia de formar el territori, inclús la gent que vingui de fora, i perquè ja d'alguna manera sentigui un atractiu. El que sí que voldria comentar d'aquestes places, perquè dius, passaran a fixar, sí, però estem parlant que l'administració s'està adaptant a una normativa europea que obliga a tots els interins no tindre tantes places d'interins, perquè realment els interins estan cobrint unes places que no són interines, que l'únic que estan és pendents d'un concurs, donat que una plaça de funcionari ha de ser pública i concorreguda, per tant s'han de fer unes oposicions i tal. Però ara ha sortit la normativa de que aquells que portin uns determinats anys podran accedir a aquesta plaça sense tindre que passar un examen, o sigui, sense tindre que passar una oposició. Això és positiu o negatiu, podríem parlar-ho, perquè hi ha gent que sí que s'ha guanyat la plaça, que ha fet aquesta oposició i dirà, escolta'm, jo vaig estar uns anys tenint-me que formar, preparant-me per accedir-hi, i una persona que s'entén que ha treballat, per tant ja té la formació, podrà accedir-hi directament. Això és un debat que crec que podria portar-nos. Per tant, tindríem que mirar que totes aquestes places realment quantes són incorporacions i quantes són simplement canvi de titularitat de contracte, o sigui, passo de ser un interí a ser un funcionari. Això en el món laboral que vivim tots, en la nova reforma laboral ja ho diu, les empreses han de tindre la seva plantilla fixa i l'única que podran cobrir és l'eventual si realment tenen un problema de producció o es produeixen una sèrie de causes. L'únic que estem fent és l'administració ha de jugar les mateixes regles de joc. O sigui, si hi ha un hospital, hi ha, dic un número, que no en tinc ni idea, però 200 places s'han de cobrir per personal fixe.
perquè estan. Vull dir, no és que de cop tingués una pandèmia i tingués que agafar 400 persones més. No, és que tu ja tens uns llocs, unes infermeres per planta, uns metges tal, un tal, ja el tens. Estos han de ser fixes. Si després te ve una pandèmia o el que sigui, ja podràs contractar. Llavors hem d'anar per aquí. Senyora Anglès, té un minut, si vol afegir alguna cosa. Sí, bé, tres puntualitzacions. Vull fer, pel que fa el cas de les infermeres, està bé perquè s'ha donat el fet que en la pandèmia s'estava contractant a la gent que estava fent el quart any de pràctiques i, per tant, ja se'ls va fer contractes sense haver acabat la carrera. Se van donar la majoria de casos aquí a les Terres de l'Ebre i per tota Catalunya. Llavors, el govern de la Generalitat s'ha de ficar una mica més les piles en tot l'aspecte de lo que és salut, no? L'hospital sí, es farà, però que es fiquen els recursos, que s'acceleri, perquè no estan els recursos per a fer aquest hospital, com si ja estan els tres hospitals que ja s'ha dit que se faran, el que substituirà el de la Vall d'Hebron, el que substituirà el Joan 23 i un altre Girona. Per tant, hem d'agilitzar el procés perquè aquest hospital sigui una realitat i no sigui a llarg plaç, sinó a curt termini. I després, sobre fer aquestes 29.000 persones que passaran a ser fixes, està bé començar per aquí, però també s'ha de donar un impuls més important, perquè aquestes 29.000 persones, que 6.800 són infermeres, suposen un 8% de gent que està en contracte de temporalitat. Però és que arribem a un 30,5% arribem. Llavors, un 8% considero que és poc, s'hauria d'augmentar fins a arribar a un 50% d'aquest 30,5. És poc un 8%. La Generalitat ha de ficar més recursos i ha d'ampliar molt més, perquè al setembre, perdona que deixem un minut o un segon més, al setembre de l'any passat, del 2021, van ser despedides 13.000 i pico de persones, perquè eren tot persones que s'havien ficat per al reforç de la pandèmia, però són persones que fan falta als CAPs, als hospitals, a tots els llocs. En tot cas, el minut que vostè demanava l'ha tingut. Això sí, ara fem una aturada rapidíssima. Tornem en un parell de minuts a la segona part del Mirador Canal Terres de l'Ebre. Com els havíem promès, després d'una breu aturada, continuem amb la segona part del Mirador, la tertúlia política de Canal Terres de l'Ebre, en la qual avui ens acompanyen la senyora Rosa Anglès, el senyor Josep Codorniu i el senyor Miquel Subirats. Ens comentàvem, hem passat la primera part parlant d'educació, parlant també dels efectes col·laterals que té en altres àmbits, com ara el de la sanitat, i ara voldria parlar de dos de les polèmiques que d'alguna manera s'arrosseguen, no esta setmana, sinó des de ja fa uns quants mesos, podríem dir, sinó més temps i tot. Aquesta setmana, finalment, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha donat 15 dies al conseller Cambray per implementar el fet de que el 25% del temari que s'imparteix a Catalunya sigui en castellà a totes les escoles. Saben vostès que la Generalitat va anunciar un recurs, mentre que els jutges ja han començat a habilitar els inspectors del Ministeri perquè es verifique que s'està complint amb aquesta sentència. Paral·lelament, també hi ha molt de debat polític, del qual destacarem, per exemple, que Vox ha avisat que demanarà la suspensió de l'autonomia de Catalunya i presentarà una querella si no es compleix aquesta sentència del 25% de les classes en castellà. Me sembla que li tocava el torn al senyor Codorniu. Bé, la sentència està allà. La Generalitat ha dit que el recorriria. Jo sí que començaria pel final, no faré cap cas a les amenaces de Vox. Bé, tots parlem que els han de fer la barrera, que els de tal, i al final els fem nosaltres mateixos la propaganda, que demanen el que vulguen, però això no ho aconseguiran. I si ho aconseguissin, no serà per culpa de la ciutadania de Catalunya. Representen una minoria i més aquí a Catalunya, i així han de seguir. I aquí acabo. El tema del 25%, evidentment, com ja s'ha dit, hi ha un consens polític, però la llengua catalana, durant molts anys, i és que tenim una edat, ho sabem, perquè els primers anys d'educació ho vam viure en primera persona,
va estar perseguida, prohibida, la formació es tenia que fer 200% en castellà, encara que als pobles i tal, doncs encara passava el que passava, i segons com era el professor, però sempre ha estat d'alguna manera reprimida. Ara ens trobem en una situació que l'ensenyament a Catalunya s'ha judicialitzat i obliga a que hi hagi un 25%. Jo em posaria al contrari. Vos imagineu que un pare que porta el seu fill a un col·legi on perquè els xiquets, que és lo bàsic, puguin aprendre més, més del 75% es fa en castellà, o 75% se fa en castellà, el que necessiten els alumnes, perquè és que el que hem de mirar és que estem ensenyant alumnes, el que hem de procurar és que aprenguin, i aprenguin en castellà i en català. Plantegés una demanda dient que ell exigís que el 75% se faci en català. Vull dir, vale, la sentència diu que un mínim ha de ser del 25%, però això a molts de col·legis no es produís, i és una realitat, perquè els equips directius adapten la normativa al que ells consideren. Hi ha classes de reforç per aprendre català, hi ha tota una sèrie de facilitats per a que la gent pugui expressar-se en les dues llengües, com això ha sigut sempre. La forma de la inversió lingüística que hem tingut aquí a Catalunya ha sigut estudiada per altres països per implantar-la, ha sigut un referent. Per què avui per avui hem entrat? Hem entrat doncs, per la reivindicació d'uns pares, que jo no critico, vull dir, és totalment lícita, però no pot afectar a tothom per igual, donat de que a tots els llocs per igual tampoc s'està produint el mateix tipus d'educació. Hem de buscar un consens polític que blinde. A més, potser el que hauríem que fer és apoyar més la immersió lingüística i realment plantejar-nos que aquí a Catalunya tenim una llengua pròpia i que l'hem de defensar i no ens hem de coartar per res. És la nostra llengua i no podem tornar a temps pretèrits. Hem de continuar endavant. Clar, hi ha una cosa important del que ha dit el senyor Codorniu, i és que possiblement a un territori com les Terres de l'Ebre, on l'ús i el coneixement i l'ús de la llengua és per damunt del 80%, això té un significat, però segurament a l'àrea metropolitana, que l'ús de la llengua i el coneixement és molt menor, n'hi té un altre. Per tant, sembla una mica que és absurd que digui no, el 25%, perquè no és el mateix. Absurd del tot. No és el mateix a Terres de l'Ebre que a l'àrea metropolitana, senyora Anglès. Jo penso igual, penso que no pot ser homogeni de cap de les maneres, per això fa més de 46 dies que Esquerra Republicana, Junts, Comuns i PSC van arribar a un acord. Llavors, ara Junts sembla que es desdiu una mica, que vol esperar fer el congrés que tenen al juny, segons he vist algunes notícies, i per tant no s'ha avançat. No s'ha avançat en modificar aquesta llei lingüística. Per tant, l'ús del castellà en aquest acord, el que se dia és que s'ha de regir segons cada centre, segons l'entorn sociolingüístic de la zona. Llavors, clar, són els centres, segons aquest acord que es va arribar, els que tenen que dir com ho apliquen. Ara, jo penso que és necessari que tots els nois i les noies surtin, que també és un dels acords que van arribar, amb coneixements tant de castellà com de català. Com digues. Jo prioritzo i defenso el català, ¿vale? Però penso que s'ha de parlar... Sí, sí, d'anglès. També sortim coneixements d'anglès suficients perquè és una llengua... Sí, és la comparació que anava a fer ara. Mire, aquí a les Terres de l'Ebre, a mi m'agrada molt parlar de turisme, som una destinació turística. El percentatge que tenim nosaltres més alt, no som com la marca Terres de l'Ebre, no és com la marca Costa Dorada, que tenen turisme internacional, turisme rus, turisme anglès, francès... Nosaltres és un tant per cent molt baix. Llavors, nosaltres tenim el percentatge de destinació turística de turisme nacional, de turisme de procedència de parla castellana. Per tant, jo penso que és bo que els nois i noies surtin preparats amb les dues llengües, també en l'anglès, evidentment, però al sector turístic, a les nostres terres, fa més falta el castellà que l'anglès per atendre a la gent que ens ve a visitar. És un exemple que poso, i que, com he dit abans, és segons la zona i el territori on els centres educatius han de dir, i és l'acord que van arribar, el consens que van arribar i el pacte que van fer, tots els partits polítics que es van reunir. El que se tenia és que haver agilitzat i
portar al Parlament aquesta llei abans de que el tribunal ara digués s'ha d'acatar el 25%. Bueno, jo crec que ens trobem davant d'un nou atac cap a Catalunya i en aquest cas han agafat la via de la llengua i jo crec que és molt greu que al final qui acabi marcant o qui vulgui acabar marcant la política educativa d'un país siguin uns jutges, siguin uns magistrats, que aquí també feu una punta que fer la reflexió de per què ha passat això. Dels 5 magistrats, 2 han fet un vot particular. Per tant, és a dir, algo deu passar que hi ha dubtes de que això realment sigui lògic i sigui coherent. Perquè jo sempre dic que aquella gent que ha de prendre decisions és aquella gent que té una formació i que ha fet uns estudis, el que parlàvem abans. Crec que no podria ser que un advocat, una persona que ha estudiat dret, acaba fent de metge i acaba prenent decisions mèdiques. I en aquest cas crec que és el mateix. Hi ha uns professionals de l'educació que han fet unes formacions en magisteri, en pedagogia, i al final jo crec que ha de ser aquesta gent la que acaba determinant quin ha de ser el model educatiu d'un país. Estem parlant d'un model educatiu d'èxit. Jo ja vaig estudiar en català i jo crec que tota la meva formació, quan vam sortir, i fèiem només la classe de castellà, la de castellà, jo crec que vam sortir sabent tant català com castellà. Anglès potser en aquell moment s'havia de fer una aposta més ferma perquè hi hagués firmat sortir sabent l'anglès, tant d'anglès com sabia de castellà. I aquí doncs, bueno, jo crec que hem de fer una reflexió, el que comentava també la senyora Anglès, fer una aposta ferma de tots els partits que defensem el català a l'escola i anar una. I aquesta modificació d'aquesta llei de política lingüística segurament no és el que més voldríem. Voldríem viure a un país normal, per mi si pogués ser independent molt millor, però en tot cas si visquéssim a un país normal on el que deia, no, els professionals de cada matèria prenen les decisions, jo crec que això no estaria passant, però com ens trobem en una situació que un magistrat vol imposar un 25% a les aules, ens trobem en la necessitat de poder fer aquesta modificació de la llei de política lingüística per blindar el català a l'escola i al final també blindar els professors i els directors dels centres educatius, perquè fins ara ens havíem trobat que se volia atacar, no?, o intentar que inhabilitessin potser algun polític, però és que ara estan molt més enllà, estan intentant traslladar aquesta responsabilitat del model educatiu als directors del centre. Jo crec que des d'aquí el govern el que està fent i ha de continuar fent és blindar el català a l'escola, que se pugui continuar en el model d'immersió lingüística que teníem, però alhora també blindar els directors dels centres i els professors i els mestres, perquè al final ells no s'han de mullar. És a dir, al final, si hi ha una gent que està per dalt, que són els directors de serveis, el conseller, hi ha uns polítics, hi ha una gent que penso que és aquella gent que ha de blindar la gent que al final està per fer la seva feina, que és fer classe. No està per a interpretar lleis. Els professionals de l'educació jo crec que estan per fer classe i des del món polític el que hem de continuar fent és assegurar que aquesta gent no tindrà cap conseqüència en tot això. Evidentment que des del govern el que s'ha de procurar és que els responsables de cada centre estiguin salvaguardats per a utilitzar aquelles mesures que consideren lògiques i naturals a cada centre, que no es pot judicialitzar, que inclús és que el Tribunal Suprem durant molt de temps havia fet sentències a favor de la immersió. Vull dir, ara realment, perquè hi ha un canvi de criteri i un canvi de jutges, que són els que decidissin, doncs s'ha canviat el criteri. És que encara més, vull dir, el ponent de la sentència que tenia que fer la sentència va tindre que ser canviat perquè va ser un dels que va fer una al·legació. I respecte al consens polític, com he començat abans, el consens polític existís. Però també, com he dit abans, la llengua no l'ha defensat tan sols els polítics. Aquí, a les nostres terres, durant molts anys ha sigut tan o més important la involucració tant dels centres formatius com de les associacions, Òmnium i altres que han defensat la nostra llengua. Si s'ha de fer un acord per a blindar, hem de tindre en compte també. Des de Junts no crec que s'estigui... Jo no estava. No crec que s'estigui esperant al Congrés. El que es vol és ampliar
el consens més enllà d'un consens polític. Vull dir, un consens social que ja existís, simplement és plasmar-lo. I aquí entenem que la reforma de la llei és important, però que hi ha altres mesures que han de blindar per una banda i revertir. Evidentment, com tu, jo penso que a un país en estat, com tindria que ser el nostre, aquestes discussions no les tindríem. Val? Però donat que em tractaran d'hiperventilat, i no ho soc, sóc una persona reflexiva, estem en les fitxes que tenim o les cartes que tenim i les hem de jugar de la millor manera. I de la millor manera són totes juntes, tots a una. Per això hem d'ampliar el consens. No sé si hiperventilat o no, senyor Codorniu, però el que sí que és cert són les dades objectives i estadístiques que diuen que els xiquets i xiquetes catalans són dels que, dintre del conjunt de l'estat espanyol, treuen millors qualificacions i més bones notes pel que fa a l'ús de la llengua castellana, en aquest cas, no? Per tant, que aquest problema no l'hi ha perquè poden tindre el mateix nivell de coneixement o de notes, per dir-ho al final, una xiqueta catalana que una xiqueta de la Corunya o de Logroño, per dir alguna cosa. Si us sembla, deixem aquest tema, podríem estar parlant molt de temps més, mos queden 8 minuts, i sé que tenen especialment ganes de parlar de la següent qüestió. Senyora Anglès, la directora del CNI, Paz Esteban, ha estat destituïda l'últim Consell de Ministres, dimarts. Esperanza Casteleiro, secretària d'Estat de Defensa, és la seva nova substituta. En definitiva, és el que hem sabut aquesta setmana, a banda de les brandades al Congrés dels Diputats i d'alguna paraula una mica gruixuda per part de diferents persones. En definitiva, estem parlant dels casos d'espionatge, de les escoltes, del Pegasus, del Catalan Gate. Jo el que vaig a dir-vos ràpidament és: no estem d'acord en que tots els països tenen uns serveis d'espionatge. Si hi ha uns serveis d'espionatge, se dediquen al que es dediquen, que bàsicament és espiar. Sabem que hi ha hagut escoltes, no d'ara, des de fa molts anys, no només a líders independentistes o polítics i empresaris catalans, sinó al mateix rei emèrit, en alguna època també se sabia, i el senyor Villarejo, que està a la presó, segurament té escoltes de mig estat espanyol. Per tant, el que jo em pregunto és: per què ara hi ha tanta sorpresa, o per què ara ens ho han pres tan a la valenta això de que haguéssim descobert que algú està espiant? Senyora Anglès, ràpidament, el que vulgui, 2 minuts sobre aquest tema. Bé, 2 minuts és molt poc per aquest tema, però me'n queden 8 a tots. És el que tenim. En primer lloc, s'ha de clarificar tot, i aquesta notícia surt d'un periodisme d'investigació, no surt de cap centre d'investigació. Per tant, el que s'ha de fer és que si hi ha proves, s'han de portar aquestes proves per a que el jutjat, i per a que s'esverine aquest fet, no? I se clarifique tot. Jo penso que des del govern de Pedro Sánchez s'han donat tots els passos per a clarificar tots aquests fets. La presidenta del Congrés, Meritxell Batet, va incloure a tots els partits que no estaven inclosos a la comissió de secrets perquè pogueren estar presents a totes les explicacions que es donaran sobre aquests fets. No? Segons qui no va sentar massa bé, això. Bueno, sí, a l'extrema dreta, el que parlàvem abans, jo tampoc li vull fer publicitat a la gent de dreta i menys als de Vox. No? Vull dir, a veure, jo penso que el govern de Pedro Sánchez, com he dit abans, ho està fent bé. S'ha donat, s'ha inclòs la CUP, Esquerra Republicana i Bildu. Llavors podran estar. Em sembla que havia entrat el senyor Rufián d'Esquerra, i avui he llegit una notícia que també ha entrat el senyor Tardà. Per tant, s'està donant capiguda per a que tothom tingui l'opció de poder escoltar com els altres partits que estan al Congrés a Madrid. Per tant, això. Després, per una altra part, el ministre de la Presidència, el ministre Bolaños, se va reunir amb la consellera de la Presidència d'aquí de Catalunya per també reunir-se, clarificar i explicar com serien els passos que s'anirien donant. Llavors estem oberts a que tot això se clarifique. També al Parlament d'aquí de Catalunya se va fer denúncia a les escoltes que s'havien fet als líders independentistes, i el PSC
va votar a favor per a que tot això, per a aquestes denúncies. Vull dir que estem oberts per a que tot el que no s'hagi fet per la via legal, totes les escoltes que no s'hagin fet per la via legal, se clarifiquen i llavors se dona pas. Però, com he mencionat abans, el periodisme d'investigació, el periodisme d'investigació també ha donat altres notícies. També ha donat que Putin volia desestabilitzar Europa a través de Catalunya i que líders de l'independentisme havien estat en contacte. Llavors, clar, això també és periodisme d'investigació. També és molt greu. Estem veient ara el que està passant i el que està fent el senyor Putin. Llavors, claro, fiquem-ho tot damunt la taula. Deixem-ho tot damunt la taula, però sí. Damunt la taula es quedarà perquè ens queden 5 minuts i són 2 minuts i mig per cada un, senyor Subirats. Bé, molt ràpidament, jo crec que ens trobem davant d'un nou atac a la democràcia, espiar, no? I jo crec que potser s'ha normalitzat o com que aquí no havia arribat, no n'érem conscients del que realment era l'espionatge, però jo crec que atacar la intimitat d'una persona pel simple fet de ser un càrrec electe, de ser un president, un conseller o algun membre d'un partit o d'alguna entitat, jo crec que això és algo molt greu, és algo que no se pot tolerar. Jo crec i espero, no, que el govern de l'estat espanyol obri les portes i mostri en transparència el que està passant, qui ho va ordenar, per què ho va ordenar, han d'estar aquesta documentació i a partir d'aquí confio que el govern de Pedro Sánchez se posarà al costat de la transparència i no donarà suport al que normalment anomenem les clavegueres de l'Estat, perquè aquí el que sí que podem ser conscients de que algun mecanisme de claveguera de l'Estat s'ha utilitzat per tal de poder espiar i per tal de poder tenir informació de certs líders, molts d'ells o la majoria d'ells independentistes. Per tant, a partir d'aquí, doncs, bueno, jo confio que el govern de Pedro Sánchez, si ha de descatalogar algun document, lo descatalogarà en bé de la transparència i en lo bé de trobar solucions per a evitar, com a mínim, que això no torni a passar i a aquella gent que ho ha possibilitat, que això hagi passat, pugui tindre les conseqüències pertinents. Pedro Sánchez i també la ministra, que també foren... Exacte. Bé, ràpid, que em queda poc. Jo el que voldria definir una miqueta és tot. Pegasus, què és Pegasus? Pegasus és un programa que no tan sols et permetis espiar, sinó utilitzar l'aparell electrònic que capta per enviar missatges que, en teoria, segons el que he llegit i el que he escoltat, aquesta informació va a una base de dades de l'empresa que està a Israel. I aquesta li passa, que tot sol lo ven a estats, este programa, per investigar terrorisme, o sigui, estats i per investigar terrorisme, aquestes premisses, l'envia al que li ha comprat les llicències. Bé, ben això, tenim la cortina de fum de l'estat espanyol dient és que nosaltres també hem sigut investigats. Vale, a veure, qui ha sigut? Pareix que ha sigut el Marroc. Bueno, doncs a veure, el primer que fa un estat seriós, com seria Anglaterra, vull dir, si Anglaterra l'hagués fet, hagués trencat relacions diplomàtiques, hagués cridat l'ambaixador del consulter i s'hagués posat en peu de guerra. Nosaltres no, tenim el ministre d'Exteriors ara voltant per allà. Pedro Sánchez se va reunir, apoya l'autonomia del Sàhara. O és que la informació que li van captar té una rellevància tan gran que l'obliga a fer aquests moviments? És que arribes a un punt que ja te ho planteges tot. Vull dir, què se li va copiar? És tan important o realment és una cortina de fum i hem dit va, digues que mos espies, nosaltres te donarem això i així farem una cortina de fum. És molt greu, però l'altra, que mos afecta directament als catalans, és que este programa s'estava utilitzant des del 2017. Me'n recordeu de les urnes que no es van trobar? O sí que ho sabien i les van dissaportar perquè realment el que volien era que aquells guàrdies civils que ja tenien preparats i arregladets poguessin entrar a Catalunya i poguessin fer el que van fer, i sobretot a les nostres terres. Recordem Sant Carlos, recordem Roquetes, recordem Mora. No és tot sol el que s'espia com s'espia, sinó el que es fa. I damunt és que vostè diu que ho portéssim al jutjat, vale, però és que hi ha una llei de secrets d'estat que blinda tota aquesta informació. I el que se li està demanant i s'ha de fer és desclassificar allò que és qui va demanar, per què ho va demanar, què és el més important i què se'n va fer d'això. Potser un registrament no, però és que si ho has de portar al jutge, el jutge demanarà, dona'm proves.
i veient com estem, doncs la veritat és que poques ne podrem portar. En tot cas, segurament que en continuarem parlant durant els propers programes, no aquí, si en parla a tot arreu serà motiu de controvèrsia política, sens dubte, i també segurament serà motiu de més d'una pregunta per part de la ciutadania que assistim en aquest tipus d'espectacle, la veritat que una mica tònics, per dir-ho ràpidament, d'una manera planera. Senyor Codorniu, senyor Anglès, senyor Subirats, els tres, moltíssimes gràcies. Gràcies, Abad. I fins a una propera ocasió. I a vostès només ens resta agrair-los un dia més l'atenció que ens han dispensat. Els agraïm, com sempre, la seva atenció i els emplacem la propera setmana a un nou mirador aquí a Canal Terres de l'Ebre.